Som a Commonwealth, som empleat públic de l'Ajuntament de Palma i estic treballant amb un projecte europeu que se diu ARF. Comunitat Energètica és una entitat jurídica pròpia, ha de tenir seu CIF, vull dir, normalment el més usual és la figura de cooperativa, però està oberta a d'altres. Nosaltres és impulsar i donar a conèixer aquesta figura. És una fórmula d'optimitzar recursos. Una coberta és un recurs i el que no pot ser, entre cometes, que el tinguem desaprofitat. Les altres entitats que diuen que estan fent també aquesta labor de difusió, com és Amics de la Terra, que també és positiu i donar a conèixer que això existeix, vull dir, simplement és donar a conèixer les eines que ja hi ha de normatives. Bàsicament també té una guia pas a pas de com crear-la, i que també donar a conèixer aquelles comunitats energètiques que ja estan creades. Tot el nou assusta, s'ha de començar per la base. Al final l'administració, el primer informar i intentar impulsar aquestes figures i de qualque manera fer l'acompanyament perquè se pugui fer, ja sigui crear projectes de comunitats noves que se creïn des de la base o ja existents i empoderar-les. La burocràcia s'ha de simplificar, això està clar, els processos i que a vegades és complicat en quant a fer coses noves. Se pot fer qualsevol banda, vull dir, necessites simplement gent que se posi d'acord, que això és la primera passa i cobertes, espais, i aprofitar-los en el màxim.